Benvinguts al celler del Miracle, jo sóc el Jordi. Col·laborem amb Fem País per fer país, no? Sobretot això. Nosaltres ens agrada molt explicar el patrimoni que tenim tan especial aquí al centre del Solsonès. Col·laborar amb una iniciativa com Fem País per nosaltres és un luxe. És una visita molt 360. Nosaltres comencem amb la part cultural i històrica del lloc, però després ja enfoquem molt la part de la viticultura aquí, com treballem les vinyes aquí al Solsonès. Finalment entrem al celler, que es troba ubicat aquí darrere, a l'interior del monestir. És una gran particularitat perquè és com si diguéssim compartim edifici amb els monjos i nosaltres a dintre del celler fem una producció molt petita de vins, expliquem perfectament, després entrem a dintre, parlem de l'elaboració i acabem amb un tast supercomplet dels nostres vins, que els maridem amb formatges d'aquí la formatgeria, que per cert també està aquí ubicada al monestir, i també algun embotidet d'aquí de la comarca que estan superbons. Fer país pel Santuari del Miracle i per nosaltres com a celler, poder explicar què ha passat des de llavors, no? Ni que sigui una pinzellada a nivell cultural i històric. Primer de tot hem anat a veure el santuari, que ens ha impressionat bastant. El retaule, sobretot, doncs, que s'hi podia entrar dintre, era com dimensional, molt impressionant. Després ja hem anat a la zona del celler. Hem vist tot el procés d'elaboració, hem vist els estocs, hem anat a fer un vol per les vinyes. En Jordi ens ha explicat totes les tècniques que fan per conservar, per temes del fred, temes de calor a l'estiu també. Degustació dels magnífics vins i formatges, no? Hem provat 3 vins, de blanc, el rosat, i ens han deixat triar quin negre volíem. El blanc l'he trobat molt afruitat, el rosat també molt aromàtic, una acidesa molt equilibrada en boca, i després hem acabat amb aquest, molt intens. Ha estat una experiència molt gratificant, molt recomanable. Sí, ha valgut la pena i tant. I tant, per repetir.